La campanya electoral encara a la seva recta final amb els darrers dies per convèncer els electors. Avui al Cafè de la Ràdio conversem en els pròxims minuts amb l'exalcalde i exconseller Juli Fernández, número 13 de la llista d'Esquerra Republicana a les eleccions del 12 de maig. Molt bon dia, gràcies per ser aquí. Bon dia, i sabadellenc, i farmacèutic. Això no deixaré de ser-ho mai. Això ja m'ho apunto també per altres dies, però entenguem que la presentació era més política, clar que sí. Com encara Esquerra aquestes eleccions, amb tot el que diuen les enquestes, amb el que diuen les sensacions també de fer carrer aquests dies fent campanya? Doncs les encarem amb la voluntat de continuar mantenint el lideratge del país, perquè entenem que quan Esquerra Republicana lidera el país, doncs passen coses que abans no havien passat, i això no és una opinió, són fets demostrables, no? És a dir, digues. Digui. És a dir, en el moment en què Esquerra Republicana té la capacitat de liderar aquest país, doncs la vida de la gent segur que és una mica menys difícil. Per exemple, les dones doncs mai abans havien tingut accés universal a productes d'higiene menstrual, i això per què és? Perquè aquest govern és un govern feminista i és un govern que situa les polítiques feministes al davant de tot, i l'exemple és que és referent a nivell mundial, no a nivell europeu, a nivell mundial, no? Per tant, aquest és un dels exemples. Què més passa que no havia passat abans? Doncs l'escola bressol per a les criatures de 2 anys és gratuïta. I això per què és? Doncs perquè creiem que l'escola bressol és un moment clau a l'hora del desenvolupament de les criatures, de generar equitat, de que les classes mitjanes també tinguin un retorn dels seus impostos, i per tant, quin és el següent pas? Doncs que ho sigui tota l'etapa d'escola bressol, de 0 a 3 anys, sigui gratuïta. Què no havia passat mai abans? Doncs que hi haguessin tants metges i metgesses, tantes infermeres i infermers com ara, tants mestres i professors i professores. Mai abans hi havia hagut tants Mossos i tantes Mosses d'Esquadra feminitzant el cos. Mai abans s'havia reconegut un conflicte polític entre l'estat espanyol i Catalunya, i això ha passat quan Esquerra Republicana de Catalunya hem tingut la responsabilitat de liderar aquest país i de situar quin camí preníem i de construir quina via preníem quan tothom estava encallat després de l'any 2017. I hem construït una via a partir d'un reconeixement del conflicte polític entre Catalunya i Espanya, acabant en una primera fase amb la repressió aplicada fins ara, sent conscients que la repressió continuarà existint mentre Catalunya vulgui ser independent, però acabant amb l'aplicada fins ara, amb l'aprovació de la llei d'amnistia, que no es fa en 15 dies, sinó que ve, no?, d'aprovació dels indults, que permeten que hi hagi 9 persones que estaven a la presó al carrer i que, a més, puguin presentar-se a les eleccions, molts d'ells, per exemple, el número 3 de la llista de Junts per Catalunya. Tenim la capacitat, crec, d'obrir la nova fase, que és el referèndum acordat, que el que cal és força i, a més, hi és tothom en aquesta via que hem construït. Tota la gent que deia que tot això no servia per res, que no permetia avançar, que fins i tot sou uns traïdors, uns botiflers, doncs estan allà. I això és bo, que tothom estiguem en la mateixa via, és bo perquè fa que puguem avançar, que és el que nosaltres volem. Nosaltres volem guanyar la independència d'aquest país, nosaltres volem que la gent visqui millor. No busquem una altra cosa que no sigui això. Per tant, el 12 de maig, la gent que és d'esquerres, que és republicana, que és independentista, que és feminista, que és ecologista, si vol tenir un govern més d'esquerres, més republicà, més ecologista, més independentista, més feminista, només n'hi ha un possible, que és el govern d'Esquerra Republicana de Catalunya amb més força. I així és com encarem les eleccions, que crec que és el que m'havies preguntat al començament. M'ha fet un mini-míting, senyor Fernández? Però és la meva feina, explicar. Ja sé que és el que li toca aquests dies. Explicar. Però deixi'm que li pregunti algunes de les coses que m'ha dit, que li faci algunes qüestions. Vostè m'ha parlat d'educació, no? Correcte. Educació ha estat la pedra a la sabata d'aquest govern, fixant-nos en les mobilitzacions, en les vagues dels professorats, en les polèmiques que hi ha hagut a l'àmbit de l'educació. Ha estat una de les pedres a la sabata que ha tingut aquest govern d'Esquerra? Educació ha sigut un dels espais on hi ha hagut més transformació, i quan transformes, doncs, normalment generes, no?, generes moments en els que has d'explicar-te molt bé, però els resultats jo crec que són bastant evidents.
tenim més Els informes PISA no són molt positius. Clar, perquè els resultats dels informes PISA suposo que tothom entén que no són fruit de la feina feta en un any o en 2, sinó que són fruit de les retallades de fa 10 anys, perquè tu quan retalles l'educació el que fas és que les teves criatures tinguin menys oportunitats, i quan tu hi inverteixes, com estem fent ara, quan fas que hi hagin més professors i més mestres, quan fas que les ràtios siguin més baixes malgrat hi hagin menys alumnes, no reduint el número de professors i professores, el que aconsegueixes és que a un temps mig tinguis millors resultats, i això és el que estem fent nosaltres ara. Veuràs que hi ha millors resultats en l'educació en aquest país a partir de que s'ha començat a invertir i, per tant, en un temps mig milloraran aquests resultats. Jo crec que en educació és important tenir una mirada estratègica i a llarg, i això és el que aquest govern, el govern republicà, ha sigut capaç de fer. Revertir les retallades, fins ara no s'havien revertit, aconseguir més mestres i professors, reduir ràtios, impulsar instituts a escola, avançar perquè amb la gratuïtat, com us deia, de l'I2, per arribar a la gratuïtat universal del 0 a 3, per exemple, a Sabadell no, però fent que hi hagin escoletes i escoles rurals en 150 municipis del país, que això és una manera d'entendre el país, perquè quan no hi ha una escola en un municipi, aquell municipi es perd. Per tant, la Catalunya sencera també és això. I nosaltres el que fem és posar-nos a disposició de les famílies, doncs com quan pugen els preus, i què fem? Doncs intentar fer que la vida de les famílies sigui una mica millor, amb una ajuda per totes aquelles famílies que tenen criatures a primària, que aquest any s'hauria ampliat a totes les que tenen també a secundària amb 70 euros a l'any, però el que passarà és que serà de 60 perquè no s'han aprovat pressupostos, però sempre busquem els camins per intentar que la vida de la gent sigui una mica millor, perquè els independentistes el que busquem és això. Nosaltres volem totes les responsabilitats, perquè les excuses no ens ajuden a fer que la gent visqui millor. Per això volem tenir un estat, per tenir totes les eines, no pas per anar dient per què no passa una cosa, perquè no tenim la capacitat de gestionar-la o regular-la, o perquè no tenim tots els recursos. Perquè l'educació, per exemple, no serà millor, o serà molt difícil que sigui millor, si no tens tots els recursos que tu generes. I quan parlem de la necessitat d'un finançament singular, ho fem perquè nosaltres volem millors escoles, perquè volem millors hospitals, perquè volem millors serveis públics. Millors hospitals. Millors hospitals. Senyor Fernández, però els metges segueixen queixant-se i segueixen dient que et cobren poc per la feina que fan a Catalunya i a l'Estat. Sí, sí. Els metges i les metgesses, primer de tot, crec que en aquest país tenim la gran sort de tenir grans professionals. En l'àmbit de la salut, des de l'any 2006 no hi havia acord en el conveni laboral, i ni en l'ICS i en els darrers 10 anys en el CatSalut s'han millorat les seves condicions laborals. Sempre hi ha camí per córrer. Esclar que sempre hi ha camí per córrer, sempre, i nosaltres disposats a recórrer-lo. Però torno a on estava amb l'educació, perquè els serveis públics poden millorar i les condicions poden millorar si ets capaç de que els teus recursos econòmics, els que tu pagues amb els impostos, els que tots els catalans i catalanes paguem els impostos, reverteixin en aquests serveis públics. I en aquest cas, a Catalunya hi ha 22.000 milions d'euros que no reverteixen en aquests serveis públics. I és aquí on nosaltres diem que cal un finançament singular, on el Partit dels Socialistes diu que hi ha privilegis, que un finançament singular són privilegis, doncs que li expliquin a la gent, que li expliquin als professionals sanitaris que és un privilegi tenir més recursos perquè hi hagin millors serveis públics, perquè puguin tenir millors hospitals, millors CAPs, perquè els professionals tinguin unes millors condicions de vida, que els expliquin que això és un privilegi. Jo crec que això és un dret i que, per tant, el que hem de tenir la capacitat és de que qui lideri el país sigui algú que tingui clar que això és un dret que ha de passar i que, a més, no sigui algú que quan vagi a negociar a la Moncloa tingui els interessos allà
i no pas aquí. Que això és el que passa amb el Partit dels Socialistes, que quan et diuen que el finançament singular, és a dir, que els teus impostos es dediquin als teus serveis públics, és un privilegi, a més t'estan dient que ells no et defensaran davant d'aquells que governen a Madrid, que són ells mateixos. Per tant, jo crec que és aquí on tenim la clau. Deixi'm que li pregunti per temes d'actualitat del dia d'avui. Hem conegut fa molt poca estona aquesta OPA hostil del BBVA Banc Sabadell. Com ho veuen des d'Esquerra? Jo crec que el mercat financer bancari entén una lògica que és diferent a la que vivim cada dia tots i totes nosaltres. En aquesta qüestió de ben segur que tenir una congregació o una aglomeració de bancs, no? Una concentració de bancs, fa que la gent tingui menys oportunitats, concentra poder i, per tant, segur que no és una bona notícia per la majoria de la gent. I en clau catalana, bé, el Banc Sabadell manté la seva seu als Països Catalans, malgrat potser en el seu marc mental no van pensar que Alacant forma part dels Països Catalans, però segur que en el marc del Principat això va ser una mala notícia en el seu moment, però jo crec que la diferència entre un Banc Sabadell BBVA o un Banc Sabadell sense BBVA és principalment la concentració i que la possible vinculació que puguin tenir a nivell personal alguns dels seus dirigents es dilueix, que crec que és el que quedava a dia d'avui. La sequera. Tocava fer marxa enrere les restriccions? Jo crec que no és una qüestió... Ha estat electoralista? No, és una qüestió que quan tu arribes al 25% d'aigua en els embassaments, quan tu ara tens una regeneració d'aigua molt més gran que la que tenies l'any passat en aquest mateix moment perquè has fet feina i saps que ve l'estiu i que pots alleugerir la situació en un moment en què la calor pujarà molt i que no hauràs d'aplicar restriccions segur després de les pluges en els propers fins a final d'any. Si no plou gens i tens la tardor pel mig, si tens la possibilitat de que la vida de la gent doncs sigui una mica millor, ho fas, prens aquestes decisions. Hem pres decisions complicades i hem pres decisions sempre que toca i, per tant, en arribar al 25% d'aigua en els embassaments a les conques internes, doncs creiem que podíem tornar a passar a la fase d'excepcionalitat, que no vol dir que es pugui fer tot. La fase d'emergència recordo que és el baixar del 16%. Estem al 25%, 9% per sobre de la fase d'emergència. Per tant, és lògic que passem a la d'excepcionalitat veient el que ve per davant, diguéssim. L'Ajuntament de Sabadell ha dit que omplirà el llac del Parc Catalunya en aquest context. Li sembla correcte? Sí, ho poden fer, és evident, només faltaria. Com ha vist tota aquesta polèmica pels ànecs del llac del Parc Catalunya, per la situació en la que vivien? Perquè recordo que durant el quadripartit també es va buidar el llac del Parc Catalunya i es va haver de fer una gestió també dels animals que hi eren. Nosaltres el vam buidar per haver-lo de netejar i que estigués bé. Sempre s'ha de prendre, jo crec que la màxima cura, s'ha de tenir la màxima cura amb els animals que hi ha al Parc Catalunya i arreu, i per tant entenc que tothom intenta fer-ho el millor possible i segur que hi ha hagut elements que podien ser millorables. Infraestructures. Si Esquerra té capacitat de decisió, hi haurà Ronda Nord? Esquerra Republicana de Catalunya sempre ha estat en contra del quart cinturó. Nosaltres el que volem és que hi hagi una solució, una resposta a les necessitats de mobilitat real de la gent. I la resposta a les necessitats reals de la gent és que es connecti Castellà del Vallès amb la C58, perquè aquesta necessitat és real, no hi ha una connexió directa i, per tant, això és fàcil de fer, que es millori la connexió entre Terrassa i Sabadell. No crec que sigui el primer és Castellà, perquè el quart cinturó, la B40, acaba a la C58, és una via d'alta capacitat que connecta amb una altra via d'alta capacitat, que és la C58, i la lògica per continua per tant, el projecte de Ronda Nord va així, com m'està dient vostè ara? Que jo sàpiga,
el projecte de Ronda Nord el que planteja és millorar les connexions entre els barris del nord de Sabadell i Terrassa, però em sembla que vaig veure ahir algunes declaracions del líder del PSC, de Salvador Illa, que deia que es faria el quart cinturó entre Terrassa i Granollers sencer si ell és el president de la Generalitat. De manera que no estem parlant d'una connexió interna per millorar la mobilitat interna, sinó que estem parlant des del seu punt de vista i de manera clara d'una via d'alta capacitat. I davant d'això, això no respon a la realitat actual, això no respon al segle XXI, són propostes del segle XX, dels anys 60, que jo crec que encallen el progrés del país, que bloquegen que tinguem millors infraestructures, que no parteixen d'una anàlisi del que fa, per exemple, el Pla Específic de Mobilitat del Vallès, on diu que el que hem de fer és incrementar el percentatge de transport públic i, per tant, el que hem de fer és un tren... Però el Pla Especial també contempla aquesta via, no, senyor Fernández? El Pla Específic de Mobilitat del Vallès el que diu és que es valorarà i, per tant, es farà sempre sobre d'infraestructures viàries existents. Per tant, no estem parlant del mateix. Poden intentar maquillar de moltes maneres. En un moment donat, segurament no volien aprovar pressupostos, van posar algunes qüestions polítiques sobre la taula. Nosaltres vam considerar que el millor pels catalans i les catalanes era que hi haguessin pressupostos i nosaltres, torno a repetir, volem fer propostes que el que fan és que s'adequin a la realitat actual i que responguin a les necessitats reals de la gent. I crec que són propostes raonables i que si, per exemple, el Partit dels Socialistes tenia tant interès en fer el quart cinturó, com diu el senyor Salvador Illa, sencer, doncs han tingut moltes ocasions durant 40 anys per fer-lo. I si no l'han fet, potser és que no els interessa tant o potser és que no es pot fer. Per tant, nosaltres seguim allà on hem estat sempre, que és que hi hagin respostes per les necessitats de la gent del Vallès per moure's i que la principal, crec jo, és que hi hagi un tren que connecti el Penedès amb el Baix Llobregat, amb el Vallès Oriental i amb el Maresme. I jo crec que aquí és on tenim inversions i en l'àmbit viari és evident. Castellà, connectar-lo amb la Ronda Oest és relativament senzill i no passa per fer el quart cinturó. Aquest procés de negociació de pressupostos que citava vostè ara, va ser la causa perquè vostè deixés de ser conseller de Territori? És a dir, el fet de no signar aquest document per les seves creences polítiques? Jo crec que... Li dic perquè és una cosa que s'ha anat dient i que m'agradaria que ens contestés, no? Si va ser així o no va ser així. Jo crec que en el moment en què jo surto del govern és a partir d'una conversa o unes converses amb el president de la Generalitat i on jo a partir d'aquell moment puc ser més útil, que recordo que jo des del 12 de juny soc secretari general adjunt d'Esquerra Republicana de Catalunya, tinc una responsabilitat orgànica important en el meu partit i és on vam considerar que jo en aquell moment podia ser més útil. Tothom ha de saber en cada moment on pot ser més útil i jo en aquell moment perquè si no signava el document no era útil per la formació. No era útil per... Vull dir, si no signava el document no feia un favor al govern, en aquest sentit, perquè no avançava en aquesta qüestió. No és una qüestió de favors, és una qüestió de que cadascú ha de saber on té els seus límits i a on és més útil en cada moment. I jo ho sé perfectament, no els tinc. Traspàs de Rodalies ha de ser una prioritat també? Home, el traspàs de Rodalies és una prioritat, no és que ho hagi de ser, és una realitat que hem aconseguit treballant i amb la força que la gent ens ha donat amb els seus vots durant les últimes eleccions i que hem tingut la capacitat de fer possible un acord perquè hi hagi aquest traspàs integral de Rodalies. Rodalies és un desastre i el responsable principal d'aquest desastre és el Partit dels Socialistes de Catalunya, que és qui ha gestionat aquest servei i que els únics canvis que hi ha fet han sigut quin militant la dirigia, però la gent de canvis no n'ha notat. Els trens arriben tard, els trens no saps exactament quan arribaran, estàs moltes hores a les andanes, moltes hores a dins del tren, i nosaltres, et deia abans, volem totes les responsabilitats. A mi les excuses no em serveixen, a mi no em serveix de res dir que Renfe o que Rodalies o que el govern de l'Estat no funciona, sinó que jo el que vull és tenir la capacitat de canviar-ho. I per això, sabent que és una qüestió complicada, sabent que
que necessites recursos i feina per transformar la realitat i perquè sigui millor, nosaltres ens arremanguem i fem que hi hagi el traspàs de Rodalies, perquè el que volem és canviar la realitat de la gent, de centenars de milers de persones que cada dia viuen això. A Ferrocarrils de la Generalitat no passa. Per tant, jo crec que tenim la capacitat de poder transformar-ho. No serà immediat, no serà màgic, no, però tindrem la possibilitat de que canviï. Les enquestes diuen, o si més no apunten, que tot plegat seria qüestió entre Salvador Illa i Carles Puigdemont. És així? Jo crec que això és el que agradaria a la gent reduir-ho, no? A persones, a dir això va d'Illa i el seu projecte que és a Espanya, que és la Moncloa, que és el candidat de la Zarzuela, o de Puigdemont, que el seu projecte és ell. Nosaltres el que diem és que el projecte d'aquestes eleccions, que la proposta d'aquestes eleccions és Catalunya, és la seva gent i què fem? I nosaltres ho tenim molt clar. És referèndum acordat i tenir força, més força per tal d'aconseguir-lo i, per tant, avançar cap a la independència del nostre país, avenços nacionals, finançament singular per una qüestió de que els nostres serveis públics, de que la gent visqui millor, millors hospitals, millors escoles, més Mossos i Mosses, català. El català ha de ser una de les peces clau que relliga la nostra societat i qui millor que nosaltres defensarà el català en aquest país, els que han adoptat les propostes lingüístiques de Ciutadans, que és el PSC, o aquells que deien que el català no estava malament, però quan arribes et trobes la realitat. Esquerra Republicana de Catalunya el que fa és reconèixer la realitat i buscar camins per canviar-la. Com? Generant un marc de referència del català en aquest país una altra vegada, una plataforma audiovisual que no li podíem dir el Netflix català, el 3CAT, que el que fa és que tinguis un marc on tinguis productes en català audiovisuals, que les criatures tinguin una altra vegada referents que siguin en català, amb el nou Club Super 3, que recordo que fa 13 anys es va tancar amb un govern de Convergència i Unió, i per tant aquest és el nostre projecte. Referèndum, finançament singular perquè hi hagin millors serveis públics, benestar per la gent i català. I aquí és on... És a dir, en aquestes eleccions hem vist que si era de Pedro Sánchez o no era de Pedro Sánchez, que si és Illa o és Puigdemont. No, en aquestes eleccions la gent el que tria és què passarà al país, quins projectes tiraran endavant, com serà el govern i torno, si la gent que és d'esquerres vol un govern més d'esquerres, els independentistes i republicans volen un govern més independentista i republicà, els ecologistes i feministes volen un govern més ecologista i feminista, el govern que pot ser així és el d'Esquerra Republicana de Catalunya amb més vots. Per tant, el 12 de maig el que han de fer és donar els vots a Esquerra Republicana de Catalunya. Ahir Lourdes Ciuró em deia que l'aposta de Junts és Esquerra Republicana. Jo li preguntava a la senyora Ciuró si això era factible després del que havia passat en els últims anys amb els governs, i deia que havia quedat clar que si Junts capitanejava els governs hi havia cohesió, que el problema havia estat de lideratge de Pere Aragonès en el darrer govern. Sí, segurament és el seu concepte, però jo crec que el seu concepte de com ha de funcionar el país, però jo crec que el més rellevant és per fer què. I nosaltres el que posarem a la taula és per fer què. A mi... Però sent Junts la seva prioritat? Per fer què vol dir referèndum, vol dir finançament, vol dir benestar i vol dir català. Quan representants de Junts parlen d'això, jo crec que són molt sincers. Ells al final entenen la paraula unitat quan ells lideren. Quan ells no lideren, el que pensen és que és millor abandonar a la gent, abandonar el govern, perquè segurament pels seus interessos és millor, i que un cop abandonen el govern i abandonen a la gent, perquè dic abandonar perquè van votar-ho ells, vull dir que van votar que se n'anaven del govern i deixaven a la gent, ho van fer en un moment en què estàvem negociant com acabar amb la repressió. En això, ells, després d'abandonar el govern, segons el senyor Illa, van a buscar-lo per fer unes eleccions. Jo crec que aquest és el seu concepte del que és la unitat. Per nosaltres, el concepte del que ha de ser un govern de la Generalitat és
acords sobre allò que ha de passar. I nosaltres el que posarem a sobre la taula... Per tant, és igual si és el PSC, si són els comuns... Aquells que vulguin avançar en el referèndum acordat, aquells que vulguin avançar en un finançament singular, aquells que vulguin avançar en el català com a espai de trobada i de relligar la nostra societat, aquells que defensin el benestar de la gent, allà estarem, perquè això, torno a repetir, no va de persones, no va de si és un o és un altre, va de què passa, què li passarà a la vida de la gent, què li passarà al país a l'endemà de les eleccions. I nosaltres creiem que el millor que li pot passar des d'una òptica d'esquerres i republicana, des d'una òptica independentista i feminista i ecologista, és que Esquerra Republicana de Catalunya lideri el país. I, per tant, per això intentem explicar-nos tot el que podem. A mi m'encanta fer campanya i espero poder-ho seguir fent després, també. Un tripartit amb els comuns i el PSC podria ser una opció, també, si compleixen això que m'explicava ara? És a dir, no els preocupa compartir govern amb algú independentista? A mi el que... No sé, em pot sobtar que algú d'aquestes formacions accepti treballar en aquesta línia. Però, escolta'm, torno. Per fer què? I nosaltres tenim molt clar què ha de passar a Catalunya, com ho hem tingut molt clar des de l'any 2017. Hem construït la via on estem ara. Hem construït la via on estem ara quan tothom estava encallat. Hem millorat els serveis públics, hem acabat amb les retallades. I, per tant, nosaltres el que plantegem és no qui, sinó per fer què. I aquestes, les 4 línies claus, són les que sempre posarem a sobre la taula en el moment en què haguem de liderar aquest país a partir del dia 13 de maig. Ens queda un minut i mig, senyor Fernández. Sí, li compro l'argument, però al final hi ha persones que han de governar juntes, no? I al final això també depèn una mica de confiances i de confiances teixides o no teixides, que entenc que en el sector independentista s'han trencat en els darrers temps. Si més no, això és el que hem vist des dels mitjans de comunicació, no? Però fixi's en una cosa. Nosaltres entenem que el primer és el país i com fem possible avançar en aquestes qüestions que són estratègiques. I, per tant, si estem d'acord en les línies estratègiques per avançar, això és el que és rellevant. La resta, escolti'm, són moments de la vida que passes i que en política has de ser capaç de treballar plegats amb objectius compartits, i si comparteixes els objectius, aquest és el camí rellevant, per dir-ho així. Juli Fernández, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui. Estem pendents també de com vagi tota aquesta recta final de la campanya. Que vagi molt bé, que tingui molt bon dia. Super, encantat de ser aquí amb vosaltres. Quan vulgueu, vull dir que jo sempre vinc en campanya perquè toca, però que si algun dia voleu que vingui a parlar d'una altra cosa, encara que no sigui política, jo sempre m'agrada venir a la ràdio pública a Sabadell. Gràcies per la feina que feu. Que tingui un molt bon dia. Adéu. Un plaer. Salut.